San Cristo de Conques, Sabat de Cove, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. San Cristo de Conques, Abat de Cove, aigua més aigua. San Cristo de Conques, Sabat de Cove, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. San Cristo de Conques, Abat de Cove, aigua més aigua. Bon vespre a tothom, llegiré perquè, com sabeu, tots anem molt atabalats i no he tingut temps d'estudiar-me i aprendre. Soc Meritxell Valladares, secretària d'Entorn i Ciutadania del Casal President Josep Irla, i us volem donar les gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. Continuant l'acció política d'enguany del Casal Irla, que vam iniciar amb la presentació del llibre La vaga de la canadenca, vam continuar amb la conferència Els reptes pel català i els projectes per superar-los, i fem la tercera conferència parlant d'un tema que per nosaltres és vital, com afecta la sequera en el nostre dia a dia a les ciutats. Precisament per parlar d'aquests temes comptem amb la presència dels nostres convidats, a qui agraïm la seva presència. El primer ponent és Eugeni Villalbí, que va néixer a la Sénia l'any 78, ja fa un temps, sí. És titulat en Enginyeria Tècnica d'Obres Públiques, especialitat de Transports i Serveis Urbans per la UPC, també té estudis pendent d'un treballet del màster d'Urbanisme, Ordenació de Territori i Transports amb especialització en estratègies metropolitanes de l'Institut Francès d'Urbanisme, sembla que estic parlant massa de pressa, de la Universitat de París. Va ser responsable del projecte Observatori Metropolità, un espai de debat, reflexió i coneixement de la realitat metropolitana a Metròpolis, la xarxa mundial de grans ciutats i metròpolis del 2017 al 2020, i, entre d'altres tasques, va ser al capdavant de la Secretaria General de Joventut de la Generalitat entre el 2006 i el 2011. I actualment és diputat, que això ens ho hem deixat, però és el diputat que s'encarrega dels temes ambientals dins del grup parlamentari d'Esquerra. I també ens acompanya en Samuel Reyes, que avui sí que és el nostre protagonista, que va néixer a Barcelona l'any 81, és llicenciat en Ciències Ambientals per la Universitat de Girona, té més de 12 anys d'experiència en l'àmbit del medi ambient i els serveis públics, 7 dels quals ocupant càrrecs de responsabilitat. Ha desenvolupat la seva tasca en institucions com el Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental i en diverses consultories independents, com sí, és una mica difícil, però suposo que és Pricewaterhouse Company, on actualment estava duent a terme l'expansió dels seus serveis a Catalunya i Balears, i té una àmplia experiència en el camp de la gestió de l'aigua, adquirida mitjançant el seu pas per l'AC entre el 2014 i el 2019, ocupant el càrrec adjunt al director, i ara és el director. Jo mateixa, en el meu cas, soc secretària general de la sectorial de Medi Ambient i Energia d'Esquerra Republicana, soc geòloga, llicenciada a la Universitat de Barcelona, però actualment treballo a l'Ajuntament de Barcelona fent una altra cosa, coses que passen. Us donem gràcies per la vostra col·laboració en aquest acte i per començo introduint el tema com a sectorial de Medi Ambient d'Esquerra, una mica de posicionament. Des de la sectorial, el moment que vivim és per nosaltres, de fet, una oportunitat, enteneu-me, per fer aquelles coses que fa temps que era necessari fer i que no trobàvem ben bé al moment de fer-les. Hem d'entendre que encara avui, i potser per moltes de les persones que estem aquí, encara pensem que la cosa més important és veure de quina manera tindrem més aigua pel turisme, per regar jardins, pels jocs d'aigua, per construir piscines, per netejar carrers, més aigua, més aigua, més aigua. I hem de canviar l'enfocament i començar a pensar que no en tindrem més d'aigua. Estem a la conca mediterrània, el canvi climàtic és el que és i, malauradament, les previsions no són que sortirà aigua d'una llentia meravellosa.
Quan sortim de la sequera hem de tornar a regar els parcs i jardins amb aigua potable o hem d'introduir la xerojardineria i canviar de manera progressiva la vegetació de parcs, places i carrers. Quan sortim de la sequera hem de tornar a netejar els carrers amb aigua potable o ho podem fer amb aigua regenerada. A Barcelona la reguem habitualment als carrers amb aigua freàtica, però hauríem d'anar pensant també en altres tipus. Quan sortim de la sequera hem de permetre que les instal·lacions esportives, els hotels, les activitats d'oci que no facin estratègies d'estalvi d'aigua molt estrictes, en general. Bé, tenim una gran oportunitat per treballar per la millora del riu Besòs i transformar-lo en una conca mediterrània metropolitana per excel·lència, treballar per la millora dels aqüífers, les masses d'aigua, la regeneració de l'aigua millorant els sistemes d'evaporació i reutilitzant tant com podem cada gota d'aigua. Per acabar us vull explicar un nou concepte, que no és meu, és del president de la sectorial, que suposo que vosaltres ja coneixereu, que és la reutilització potable indirecta. Avui ja s'està fent servir l'aigua de la depuradora del Prat per fer aquesta reutilització. En condicions normals es fa servir principalment per mantenir el cabal ecològic del tram final del riu Llobregat, per sota de la presa d'aigua de l'estació de tractament d'aigua potable, l'ETAP de Sant Joan d'Espí, evitant així la necessitat d'alliberar aigua addicional dels embassaments per a aquest propòsit. En situacions d'escassetat, el Pla Especial de Sequera determina una reducció del cabal ecològic al tram final del Llobregat. En aquest moment, part de l'aigua regenerada passa a destinar-se al rec agrícola del Delta del Llobregat, substituint així la captació del riu. Si la sequera empitjora, s'incrementa l'aportació d'aigua regenerada que s'incorpora al riu Llobregat per sobre de la captació de Sant Joan d'Espí, la qual cosa es coneix com a reutilització potable indirecta. La reutilització potable indirecta consisteix en el bombament d'aigua regenerada del riu Llobregat 8 quilòmetres aigües amunt de la planta potabilitzadora i d'aquesta manera l'aigua regenerada es barreja amb el cabal del riu Llobregat i es capta aigües avall per ser potabilitzada. Un cop potabilitzada es distribueix per la xarxa d'aigua potable. Doncs ens hem de plantejar aquestes coses, noves estratègies, nous reptes i sobretot noves mirades. Hem d'aprendre, hem d'acceptar que no tindrem més aigua. I aleshores doncs ja estic, deixo de fotre's el rotllo i dono la paraula a l'Eugeni, que bé, avui ha viscut un dia una mica trasbalsat al Parlament. Si tens ganes d'explicar-nos més coses a part de la sequera, tu mateix sents lliure per alliberar tensió. Gràcies. Ara tots els companys dels grups parlamentaris quedaven a fer una cervesa, suposo que per treure aquesta tensió jo l'hauré de treure aquí. No, estic molt content de poder estar avui aquí. Sabeu que una part de la nostra feina com a diputats és anar passant pels casals, anar parlant, a vegades de temes més generals i de tant en tant també dels temes sectorials. I quan vam veure a final d'any passat que el tema de la sequera entrava en emergència i passava a ser un tema que entrava en una situació de gravetat que haguéssim volgut que no entrés i per tant també una deriva de centralitat en el debat polític, doncs ja vam oferir als casals la possibilitat de fer-ho. En el cas d'avui he d'estar content, agraeixo la invitació del casal, però al mateix temps la del director de l'ACA, que va ser un dia fent cerveses, que em va dir hosti, doncs jo vaig un dia al casal d'Horta, la podríem fer junts? I vaig dir, bueno, no ho sé, i ell va tirar milles i va acabar fent la proposta. Per tant, avui també improvisarem. Jo faré una primera introducció una mica per explicar com el govern ha hagut de fer front a aquesta sequera, que jo normalment quan l'explico jo sol, sencer, per tant, juntarem dos PowerPoints i veurem si el Frankenstein que em surt té sentit, espero que sí. Sol que explicar que el govern l'ha hagut de gestionar en les dues mans lligades, o almenys una mà i mitja lligada. Una mà ben lligada per la mala gestió política dels governs anteriors i l'altra per la situació de context de canvi climàtic i la situació meteorològica que ens hem acabat trobant. Un cop explicat una mica això, li passaré la paraula a ell perquè ell pugui explicar més temes de com es governa l'aigua a Catalunya, que no és tan trivial ni tan directe, perquè hi ha parts de Catalunya on ell, malgrat ser el màxim responsable en polítiques d'aigua, doncs no governa, no pot aplicar aquest pla especial de sequera. I normalment acabo les xerrades en la part primera que avui ha fet la Txell, que per mi crec que és la part que com a Esquerra Republicana, com a partit, és la segona cosa més important que hem de poder treure d'aquestes xerrades. La primera és
que el govern ha fet molta feina i l'està fent, està preparant el país per una situació que no ens l'hem trobat preparat, estem fent la feina que altres no hem fet en un altre moment, i sobretot la segona part, que és la que apuntava la Txec, que és que hem de pensar d'anar més enllà de les infraestructures, hem de pensar que l'aigua clarament és un recurs finit i que l'estem utilitzant més que mai quan estem en uns escenaris que en tindrem menys que mai, i per tant les infraestructures, la tecnologia ens ajudarà, però les infraestructures i la tecnologia no ens resoldran la manca de disponibilitat d'aigua, i per tant això ha de passar per uns canvis d'hàbit i per una manera de fer diferent. I això podria respondre a la pregunta, que no sé si sortirà al final, sobre el transvasament, perquè en les diferents xerrades que hem anat fent, malgrat parlar amb la nostra gent de casa nostra, que estem dient intens i constantment que estem en contra del transvasament de l'Ebre o del Roine, doncs és una qüestió que jo puc entendre que per la gent que potser no hi està molt al dia, doncs és una qüestió molt trivial, fa falta aigua i en rius que en porten molta, doncs la portem. I la resposta és no, i pot explicar el per què no, doncs implica un canvi de model. Que això no vol dir que renunciem a tenir aigua, això vol dir que aprenguem a fer l'aigua d'una manera diferent i que canviem hàbits per gastar-ne menys. I això implica un canvi de model que jo crec que Esquerra està en condicions de posar el debat sobre la taula i no l'hem pogut aprofundir més, ara ja perquè la legislatura s'ha acabat, però també perquè moltes vegades ens trobem mancats d'aquelles majories necessàries per poder fer. Segurament el Samuel s'ha vist obligat en tota aquesta gestió de la sequera que portem a haver de plantejar canvis o de gestionar realitats que si el govern hagués tingut una majoria més àmplia al Parlament, doncs s'hagués vist més fort i hagués dit no, perdoneu, jo entenc el que el sector demana, però és que la cosa és així perquè no hi ha aigua. I això, les situacions de majories també ens hi importen. Com us deia, normalment explico tot això, però entro en el tema. El govern s'ha trobat en les mans, el que girs, que tu saps de memòria, s'ha trobat en una mà i mitja lligat, perquè d'una banda la sequera que estem vivint és extraordinària, i això crec que és molt important que ens ho gravem al mig del front, perquè sequeres al nostre país n'ha tingut moltes, el clima mediterrani és propens a tindre períodes d'absència de pluges i per tant segurament per això la major part dels regadius dels conreus que tenim són de secà i la mateixa manera nostra d'anar vivint ens havíem anat adaptant a aquestes situacions d'absència d'aigua, però també és veritat que l'ús d'aigua que fem a dia d'avui la nostra societat és molt més alt del que fèiem fa molt temps, també és veritat que som molta més gent i també és veritat, d'altra banda, que el període de sequera que estem vivint no l'havíem viscut, almenys des que la Generalitat disposa de dades oficials, el 1921, el Servei Meteorològic de Catalunya, no havíem viscut un període com aquest. I en paraules de la directora del Servei Meteorològic, aquest període de sequera es caracteritza per 3 elements per dir que és el més greu. El primer és el de durada. Fa 40 mesos que estem en sequera. És a dir, fa 40 mesos que està plovent per sota del que hauria de ploure, d'acord amb la mitjana pluviomètrica al nostre país. Al principi va ser més a les comarques de Barcelona i Girona i després ja va acabar sent, ja ho veurem després, per l'extensió, a tot arreu. I com a punt de referència dir-vos que segurament la sequera més important que vosaltres recordareu és la del 2008. Doncs aquella sequera del 2008, fem una petita trampa, que després explicarem, però va durar només 18 mesos. D'acord? És a dir, si aquella sequera l'haguéssim viscut amb la dessaladora del Prat, per dir-ho d'alguna manera, ningú se n'hagués assabentat que estàvem en una sequera. I si recordeu, es va tornar a parlar de transvasament i de portar vaixells i vam estar parlant que el país entrava en col·lapse i no van ser 18 mesos. Doncs l'actual en porta 40. Per tant, el primer element a tenir en compte és sequera. El segon és l'extensió. Com us deia, la sequera quan va començar afectant, de fet, els primers territoris en entrar en emergència van ser les comarques de l'Alt Empordà, la conca de la Muga, i van ser principalment a tota la zona de les comarques gironines i Barcelona, l'absència de pluja, però finalment això és una extensió que afecta a la totalitat del país. Mentre la sequera del 2008 afectava molt més a la zona de Ponent i del sud de Catalunya, esta, i malgrat començar de la manera que he dit, està agafant una extensió a tot el país. Normalment poso aquestes dues imatges, la primera és la mitjana pluviomètrica de tot el 2023 i la segona és la mitjana pluviomètrica només del mes de desembre del 2023. Perquè veieu que el problema el mes de desembre, que és un mes que ja no plou, és un que plou poc, desembre, gener, febrer, són mesos amb poca pluviometria, doncs l'extensió ja va ser, i no d'uns colors suaus, càlids, sinó dels greus i a tot arreu. Per tant, el primer element és la durada, el segon element és l'extensió i el tercer element és la intensitat. Si us hi fixeu, això és l'evolució,
fàcil d'entendre. La part blava és quan estem per sobre de la mitjana i la part vermella és quan estem per sota. I baix, doncs, és l'evolució històrica que comença el 1973. El que he encerclat amb color verd és la sequera que vam viure el 2008. He dit que fem una petita trampa i ara us assenyalo. Si us fixeu, aquí hi ha un petit punt blau. I torno al micro, si no l'Eduard. Aquest petit punt blau va ser un punt d'inflexió dins d'una sequera que va durar més de 18 mesos. És a dir, va començar abans. Però és cert que pel mig d'aquella sequera va haver un període de pluja que el que va fer va ser, com quan estàs malalt, que et posen oxigen i revius, doncs va ser el mateix. Vam tindre un període de sequera que clarament començava abans, però vam tindre un període de pluges que ens va fer tornar a omplir embassaments, tornar a omplir els aqüífers i ens va tornar a donar un petit respir. I el període de sequera greu són els 18 mesos que venen després. Els 18 mesos que venen després són, diguem, la segona panxa de la corba negra, que seria la mitjana del dèficit de pluja. En canvi, si us hi fixeu, el nivell de pluja que tenim ara, de sequera que tenim ara, quan ens comença, la corba comença a baixar i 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 després segurament el Sam us pot mostrar gràfiques de l'evolució dels embassaments que l'heu vist a TV3, al Temps o a qualsevol espai, on no hi ha hagut cap moment que a nivell de pluges, possiblement les d'aquest cap de setmana, són el primer moment en què podem dir ha plogut bé, ha plogut arreu, ha plogut extensament, no ha plogut de cop, que els aiguats que teníem també a Terres de l'Ebre, de fet, la setmana que ell entrava de director van haver-hi els aiguats a Alcanar, aquelles pluges de més de 100 o de 200 litres per metre quadrat en un dia o en dos, que ho mulla tot però també s'ho emporta tot, i l'aigua tampoc no entra, és a dir, no entra als aqüífers, tampoc et resol absolutament res. La pluja aquest cap de setmana ha sigut diferent. Possiblement ha sigut el primer moment i això tampoc estem notant un gran canvi al nivell dels embassaments. Per tant, per extensió, per durada i per intensitat, no havíem vist mai una sequera com la que estem vivint ara. I per tant, quan ens diuen no s'ha sabut gestionar, no s'ha fet bé, possiblement és que no estàvem dimensionats, no estàvem preparats per gestionar una sequera d'aquestes magnituds que, a més, i això no és menor, ens arriba en un context de canvi climàtic. És a dir, possiblement aquest període de sequera viscut en un altre moment de la nostra història hagués sigut diferent. Vivint-lo ara, tenim uns recursos, tenim una tecnologia que ens pot ajudar molt, però també estem en un moment on hi ha molts més factors que ens estan dificultant la gestió d'això. L'exemple és que l'any passat el vam tancar sent el segon any més càlid de la història del nostre país, des que tenim dades oficials. I aquí veiem una qüestió que és incontestable, que és l'evolució del creixement de la mitjana de temperatura al nostre país en dades del Servei Meteorològic de Catalunya. Per tant, sé que la frase no és el que toca, perquè estem parlant de sequera, però plou sobre mullat. Per tant, una sequera molt greu, amb un context de canvi climàtic, d'increment de temperatures, i que us pot portar l'exemple, que crec que s'entén molt bé, que fins i tot hi havia pagesos que, malgrat tenir rec de suport, si tenien arbres fruiters, la fruita, fruit de les elevadíssimes temperatures, se'ls hi podria, malgrat tenir el rec de suport. S'acabava podrint, i no el problema la falta d'aigua. El problema era les temperatures en què els fruiters no estaven preparats per aguantar allò. Per tant, la combinació de tot és la tormenta perfecta. I ara surt i gestiona. I és molt complicat. És molt complicada la gestió d'això. I és molt complicada quan, a més, i entro ja amb el següent punt i et passo de seguida la paraula, no hem disposat de totes les eines i de tots els mecanismes per gestionar la crisi. Jo apuntava 4 punts que per gestionar una crisi de sequera com la que estem vivint necessitem infraestructures, necessitem planificació o un full de ruta, necessitem unes eines que siguin compartides, aquest full de ruta que us deia, i recursos. I portem molts anys i segur que hi ha molts motius pels quals segurament l'ACA no estava en una bona situació econòmica, però que no s'han fet noves infraestructures, no hi ha hagut inversions, no hi ha hagut planificació de recursos, no hi ha hagut pla de gestió que no es va aprovar fins ara fa el 2023, i el que sí que vam tenir va ser aquest full de ruta o eines compartides, perquè estem avui en un acte d'Esquerra Republicana, diputat d'Esquerra, estem al govern d'Esquerra, sectorial d'Esquerra, per tant el missatge és clar i segurament hi ha una part de subjectivitat, però les coses han de ser com són. No hi van haver inversions, no hi van haver infraestructures, no hi va haver pla de gestió i de cop entra i gestiona una sequera com aquesta sense haver preparat el país. El que sí que es va fer, i les coses també s'han de dir com són, és que es va fer un pla de sequera. I un pla de sequera que és aquest full de ruta compartit, que després segurament ens explicarà més detalladament en què consisteix, que ens sentim a parlar molt dels mitjans, però que crec que és una eina que tenim una sort que el govern anterior o els responsables anteriors de l'ACA
va estar molt bé que la treballessin i la fessin, perquè si no ara estaríem abocats en un Covid-2. Si recordeu, quan va arribar la pandèmia al Covid, un dels grans problemes és que no sabíem que havíem de fer moltes coses. Ja no només que no estiguéssim preparats, que allò ens va passar per sobre, sinó que moltes vegades no sabíem què s'havia de fer en cada sector i com havíem d'actuar. Doncs el pla de sequera el que ens permet és donar un full de ruta que és compartit, que està acordat, que ara tothom, tots els sectors, com que els hi afecta, tothom va dient que el seu sector és el més important i que no li hem d'aplicar les retallades, malgrat va ser un pla de sequera en exposició pública i participat per tots els sectors durant gairebé 2 anys. Segurament, quan això es va obrir, ningú s'esperava que arribéssim a l'escenari que vam arribar i tothom va acceptar moltes coses. I ara ens trobem en que ningú vol que se li toqui el seu negociat. Hi ha una part que és molt comprensible, però n'hi ha una altra que jo crec que hauria de passar per sobre, que és que no hi ha aigua. Els embassaments hi ha 100 hectòmetres cúbics, si no m'equivoco, i el consum que fem com a país són 330 en un any. Per tant, només a la regió metropolitana. Per tant, tenim un problema greu. En tenim 100, en consumim 330 i en regenerem i ho en dessalem 80 aproximadament. Per tant, només cal sumar i restar per veure que les coses no donen i que tots els sectors són importants, però que tothom haurà d'arrimar una mica a l'ombra. De fet, si els pagesos ho han fet, doncs la resta de sectors ho hauran de fer i això vol dir que el govern haurà de posar molts recursos perquè impactarà sobre llocs de treball i la situació jo no dic que sigui fàcil. Però el que sí que és veritat és que no se li pot demanar al govern que faci dessaladores en un mes. No se li pot demanar al govern que tinguem plantes de regeneració en 2 mesos. No se li pot demanar al govern que tinguem plantes de reutilització d'aigua quan en teníem fins i tot moltes ja fetes i ningú les havia connectat. Ningú havia anat amb el cable o amb el tub, en aquest cas, i les havia posat en connexió. I tot això és el que el Samuel, al capdavant de l'ACA, estan fent. Jo només volia fer esta prèvia per dir, clar, que el govern no s'ha quedat mirant al cel i ha fet feina, ara el Samuel l'explicarà, i 2, que és realment una situació d'una gestió molt complicada. Tan complicada com que no s'havia donat mai una situació com aquesta i que també és cert que aquells que tant critiquen l'acció del govern són els que durant molts anys haguessin pogut anar preparant el país i no ho van fer. De fet, avui mateix, l'Albert Batet, en el debat dels pressupostos, ha tornat a retreure al govern que no estiguem fent un trasbassament. Ho tenia el govern durant molt temps, jo crec que no és la solució, però com a mínim per plantejar-lo o per posar-lo sobre la taula, si no era de l'Ebre, del Roine, doncs tampoc el van fer. Per tant, ni van fer allò que creiem que està malament, ni van fer allò que creiem que hagués pogut ajudar el país per fer. Jo només volia posar aquesta introducció, després si parlem de model hi tornem i si parlem de derivades més polítiques doncs també hi tornem tot. Gràcies, Eugeni, gràcies. També gràcies per convidar-me, és el primer acte una mica que faig així més a nivell amb militants, amb companys, sempre m'he dirigit més a alcaldes, alcaldesses, regidors, que també estan o al govern o a l'oposició, així que també em fa certa il·lusió, a més que visc a Barcelona, estic empadronat a Barcelona, un altre barri, i aniré a fer alguna sessió a Barceloneta, Ciutat Vella, així que em fa molta il·lusió i deixeu-me que expliqui una anècdota. Jo em vaig presentar voluntari per ser director de l'ACA, no coneixia la consellera i li vaig enviar el meu currículum a veure si em contractava i va veure que havia treballat a l'ACA durant 5 anys, que havia estat ajudant al món local, va dir sí, endavant. Jo estava molt content perquè era una empresa que en aquell moment, fa 2 anys i mig, sanejada, coneixia l'equip, és a dir, amb moltes ganes de fer moltes coses i dic, això sortirà molt bé. A més, una de les grans queixes era la distància que hi havia entre l'ACA i el món local i volia justament trencar això, és a dir, apropar-nos, perquè l'Agència Catalana de l'Aigua és l'administració hidràulica, és una de les empreses més importants de la Generalitat i té un pressupost de 500 milions d'euros. A estones podem dir que som l'agència, la policia de l'aigua, som els àrbitres, els que controlem que ningú agafi massa aigua o que no aboqui i contamini les aigües. Llavors aquesta és una mica la nostra feina. Com deia l'Eugeni, el primer dia que entro tenim els aiguats del Canà, que després es van repetir al cap de 2 anys, 1 de setembre del 2021, i hem de fer obres. I al cap de 20 dies activàvem el pla especial de sequera. He de dir que com que vaig estar d'adjunt al director entre el 14 i el 19, el pla de sequera el coneixia perquè amb el director d'aquell moment l'anàvem a explicar i el director sempre deia serà un manual i anirem passant pàgines. És la importància de tenir un document preparat en un moment de bonança on hi ha aigua i que no hi ha discussions. Es va redactar entre el 14 i el 15, va sortir informació pública el 16 i es va aprovar l'any 2020. Es va aprovar el 2020, va ser el primer acord de govern i al cap de 20 dies hi havia els aiguats del Glòria. Quina confusió. I després vam tenir la pandèmia al cap de 2 mesos. Si us podeu imaginar, s'aprova aquell document, tal.
Com que surten moltes notícies, però també crec que hem de fer un discurs més de ciutat, de Barcelona, però sí que vull fer alguns aspectes. Per què parlen de trasvassaments, per què parlem de restriccions aquí o allà, i és que el model de gestió de Catalunya, que també és una cosa que es demana i en el Parlament ha sortit aprofitat junts a demanar que gestionem les conques de l'Ebre, és que a Espanya l'aigua es gestiona per demarcacions hidrogràfiques, que són conques. Llavors, el que veiem en blau són el que li diem les conques internes de Catalunya, que tenim el riu Fluvià, Muga, Tordera, Besòs, Llobregat, Foix. Són rius que neixen a Catalunya i moren al mar Mediterrani. Això des del punt de vista també independentista és important. En canvi, el que veiem de color taronja són aquells rius que són intercomunitats autònomes, perquè és el riu Ebre. El riu Ebre travessa 7 comunitats autònomes i clar, l'Ebre vol dir el Segre, que neix a Llívia, una mica més amunt, les Nogueres, que acaben tot al Segre, a Lleida, Mequinensa, i acabem amb l'Ebre. Llavors, la gestió és diferent. L'ACA només té competències plenes per gestionar els embassaments als rius de la zona blava, de les conques internes. Per això, tot el que hi ha de color taronja depèn de Saragossa, depèn del Ministeri. Dues dades. Potser no importa què és un hectòmetre cúbic, tot i que podem mirar què és el Camp Nou ple d'aigua, podríem dir, són 100 metres per 100 metres per 100 metres d'alçada. Doncs els embassaments de les conques internes tenen 700 hectòmetres i els de les conques de l'Ebre a la part catalana 3.500, 5 vegades més. Imagineu-vos l'aigua que hi ha a la part catalana de l'Ebre o a les conques internes. Però és que a més, a la zona blava hi viu el 92% de la població. Aquest gràfic ja té un parell d'anys, podríem dir segurament que ha canviat perquè la població ara ja són 8 milions, ja no som els 7 que sempre parlàvem. És a dir, que la distribució territorial, que a més és 50-50 del territori, és completament diferent. I a més, la gestió de l'aigua és molt diferent. A Lleida es dedica a l'agricultura, majoritàriament, un 95% de l'aigua de la conca de l'Ebre es dedica a l'agricultura, mentre que a les conques internes és un 45% domèstic, urbà, un 20% industrial i un 35% agrícola. Això vol dir que com hem de gestionar l'aigua a les conques internes de Catalunya és molt diferent com ho fan a la resta del territori. El canal d'Urgell, que és una comunitat de regants molt gran, necessita uns 700 hectòmetres per poder fer la campanya, que és tot el que tenim nosaltres d'embassaments. Això vol dir que restringint una mica l'aigua a l'agricultura, tota la província de Lleida ja té aigua. En canvi aquí, encara que nosaltres tenim l'aigua a l'agricultura, ens falta aigua, no? I com deia ell, són 42 mesos de sequera. Per això la gestió ha de ser molt diferent i per això la importància també dels usos urbans i dels usos industrials. Perquè cada gota que estalviem nosaltres a casa nostra és aigua que queda per les activitats econòmiques, perquè al final tots nosaltres treballem per alguna cosa i o treballem els nostres familiars, sigui el turisme, sigui la restauració, sigui l'agricultura, la ramaderia, a la SEAT fent cotxes, qualsevol cosa necessita aigua i és molt important. Doncs bé, com ho ha explicat molt bé l'Eugeni, amb la pandèmia, quan la sequera del 2008 no teníem cap document, així que anàvem fent decrets. Anem a tallar això, anem a restringir aquí. Aquest document, el Pla Especial de Sequera, es fa amb calma i diu anem a fer-ho amb calma, amb temps. I a sobre, el territori de Catalunya, les conques internes la divideix en 18 territoris. Per què? Perquè no té sentit. La sequera al final és oferta i demanda. És a dir, és com la sequera econòmica, és tinc entre tant, gastes tant, o tinc tanta aigua i en necessito tanta. Així que vam dividir el territori en 18 àmbits. Per què? Per no afectar els territoris que no sigui necessari. Això ho veureu en el mapa de després. Quedem-nos amb això dels 18 territoris. Nosaltres estem a la unitat que es diu Embassaments Ter Llobregat, perquè no sé si sabeu d'on ve l'aigua de casa, però majoritàriament ve del Ter. Hi ha un transvasament, que segurament també heu escoltat a les notícies, que des del Ter, quan acaba just a Anglès, més o menys, hi ha una canonada que hi cap hi ha un túnel, que hi cabia un tràiler per dins, que porta l'aigua des de fa 60 anys, des dels embassaments de Sau i Susqueda fins aquí. Per això també la queixa del territori de Girona, aquest expoli que ha fet Barcelona per créixer mentre nosaltres no podem regar. Això és una mica d'entendre. Aquest gràfic d'aquí, que veiem en blau, és la capacitat dels embassaments del Ter i del Llobregat, i la línia blava és com ha anat evolucionant. I justament m'aixeco per fer el mateix que ha fet, explicar el mateix que ha explicat a l'Eugeni. El 2005 tenim aquella sequera tan intensa, plou una miqueta, que és el que deia l'Eugeni, es recuperen els embassaments, 18 mesos de sequera. En realitat li diuen la sequera del 5 del 8, però la sequera en veritat és la de, que podríem dir, 7 i 8.
I allà es va acabar de cop, un maig, va començar a ploure i ja veiem com es van recuperar els embassaments que quasi s'han omplert. Però veiem que és cíclic, vivim el clima mediterrani. La primera campanya que vam fer fa un parell d'anys, que la vam recuperar el 2018, perquè el 2018 ja estàvem força baixos, estàvem a punt d'entrar en alerta, i ja vam preparar la campanya, és amb la cançó d'en Raimon, que diu en aquest país no sap ploure, o plou molt, hi ha inundacions, plou poc i és sequera. Aquesta campanya la vam fer el 2018 i la vam recuperar ara. I aquí veieu com ha anat baixant. Primer perquè els embassaments són els que són, cada vegada la pluja és més irregular, i aquí el canvi climàtic el que ens fa pensar són aquests aiguats, sequera. Califòrnia, Austràlia, Xile són els territoris que s'assemblen més a nosaltres, clima mediterrani. Dit això, ens hem d'adaptar al canvi climàtic. Com a ambientòleg que soc, si algú té polítiques enfront del canvi climàtic és Esquerra, altres partits, però jo crec que Esquerra també les lidera, sobretot des d'un punt de vista realista, i per això a mi m'agrada el discurs llei com al capdavant dels diputats per la part d'acció climàtica, el discurs d'Esquerra ha de ser de defensar el medi ambient. Dit això, no entraré en aquest... us faig un petit exemple perquè veieu la gravetat de la situació. Aquesta línia blava és l'embassament de Darnius, té 60 hectòmetres, n'en queden 7. Segurament es buidarà al setembre, l'embassament de Darnius, que dona aigua a Figueres, Cadaqués i Roses. Perquè veiem la situació. Perquè no plou des del març del 22, que van caure 350 litres a la capçalera. Aquest cap de setmana han caigut 50 litres, 40 a les capçaleres, 80 a Viladrau, però van caure en un mes de març del 2022 350 litres, que van ser 13 hectòmetres, aquesta pujada que veiem. Està a punt de buidar-se. El sistema Ter Llobregat, amb aquestes pluges, hem recuperat 5 hectòmetres dels 600 que tenen. Necessitaríem, jo per ser feliç, amb 10 episodis d'aquests, jo crec que ja tindríem 50-60 hectòmetres, ja estaria tranquil perquè vol dir que sortiríem de l'emergència, que són les restriccions més intenses, no hi hauria suficient aigua per l'agricultura, però bueno, estaríem més tranquils. Vam tenir la sort, si veieu aquest gràfic que va pujar aquí al final, maig i juny de l'any passat, ens va anar molt bé que fos maig i juny de cara als incendis de l'estiu. No és el mateix omplir els embassaments a abril o març i després període sec fins als incendis que fer-ho al maig i juny. És a dir, va ser sorprenent perquè estaven molt aterroritzats des de bombers per reduir els incendis i això va ajudar força. Amb les pluges de l'any passat vam tenir 50 hectòmetres més que ens van permetre mantenir-nos. I aquesta és la foto d'aquests colors. Ja sabem que el color vermell tirant a negre és el pitjor, ho veiem a dalt de tot a l'embassament de Darnius i veiem la ciutat de Barcelona i el seu entorn en vermell. Però en canvi, per què hi havia diluït unitats? Perquè tota la província de Tarragona que veieu de color verd agafa l'aigua de l'Ebre. Per això es parla tant del desplaçament de l'Ebre. I com que l'embassament de Mequinensa, que té capacitat per 1.500 hectòmetres, està ple, el 95%, fins i tot ha desembassat d'una manera intensa per evitar inundacions el darrer mes de febrer, la situació a la província de Tarragona és de normalitat. Quina situació passa i com ho hem d'aguantar com a govern? Que Cunit no té restriccions i Cubells té les restriccions més intenses. Què els separa? Una canonada. Per això la insistència dels transvasaments. Segurament haureu vist a les notícies que el director de l'ACA, jo, vaig proposar al govern de la Generalitat fer el transvasament. Clar, com a tècnic, com a part més tècnica, em toca proposar solucions. No em puc permetre que 6 milions de persones es quedin sense aigua. Jo, honestament, em fa molta por, com a ambientòleg, que el transvasament, que podria ser una petita ajuda a Barcelona, fos un transvasament cap a Múrcia, València, que és el Plan Hidrológico Nacional del 2000, que tant vam defensar, que va sortir aquell llaç, perquè no és ser egoista, però tenim el delta de l'Ebre que hem de protegir, a vegades tenim molta aigua, podem traspassar-la d'un costat a l'altre, fins i tot interconnectar, perquè si falla la canonada des de Barcelona podem ajudar a Tarragona, però sí que em faria molta por que hi hagués un transvasament a tota la costa del Mediterrani fins al Marià i que perilléssim el delta com a patrimoni de la biodiversitat. Llavors, el repte del govern evita el transvasament, busca una solució. Quina és la solució? Potabilitzar el riu Besòs. Els que ja teniu alguna edat i caminàveu per la ciutat de Barcelona, més des d'aquí podem arribar fàcilment al Besòs, baixaven escumes, metres, colors, allò era, mare meva, el que era jo, no?
Gràcies al sanejament a les estacions depuradores, l'ACA financia les estacions depuradores d'aigües residuals a Catalunya amb un cost de 350 milions d'euros. Si agafeu la factura de l'aigua, veureu que us surt Aigües de Barcelona, subministrament, i després veureu Cànon de l'Aigua, Agència Catalana de l'Aigua, és el que tots pagueu a la factura i que l'ACA ingressa 500 milions d'euros. I això serveix per pagar les 550 depuradores que estan en funcionament a Catalunya i que sanegen el 97% de la població. Gràcies a això, el riu Besòs ha començat a millorar, des de la qualitat, des de biodiversitat, fins i tot veiem llúdrigues, i ara ens permet fer pous i potabilitzar-la. Llavors el repte que tenim ara mateix és aigua de quilòmetre zero, que seria potabilitzar el riu Besòs. És veritat que la majoria de l'aigua ve del Ter, i de la desalació, però potabilitzar el riu Besòs. D'aquesta manera, aconseguir el doble de l'aigua que podria venir del transvasament de l'Ebre, és a dir, trobar una solució més òptima. Però això, aquesta foto d'ara, no és nou, no és d'avui per demà. Com deia, el 20 de setembre del 2021 ja activem la sequera a l'àmbit d'Igualada i a l'àmbit de l'Empordà. I aquestes línies que veieu de colors és l'evolució del temps, des d'octubre del 21, a l'esquerra, fins ara. El blau és el color més optimista, vol dir que estem en normalitat, i el vermell és el pitjor. Això són les 18 unitats. Com han anat evolucionant el temps? Doncs cada vegada que una unitat ha canviat d'estadi, hem trucat als ajuntaments, hem fet reunions amb ells, els hem explicat les noves restriccions, i les restriccions han anat passant poquet a poquet. Si ens fixem a la número 13, que és embassaments de Llobregat, que és on està Barcelona, veiem que entrem en prealerta, que és ja, anem a prestar atenció. Al febrer del 22, és a dir, fa 2 anys, recordo que va ser la meva primera entrevista a TV3 i ja vaig dir, al novembre entrarem en alerta, i així va ser. Vam entrar en alerta al novembre, al març en excepcionalitat, març del 23, i a novembre del 23 vam entrar en preemergència i al febrer del 24 en emergència. Cada vegada les restriccions són més intenses, el govern ha flexibilitzat algunes de les restriccions, per exemple, el Pla Especial de Sequera en excepcionalitat i en emergència ja prohibia moltes piscines, però vam canviar perquè les piscines d'ús públic en excepcionalitat es poguessin obrir. La sequera pot arribar a tenir una afectació social que a vegades hi ha certs sectors que no veuen. Hi ha moltes persones que potser no poden anar de vacances i no tenir una piscina municipal és una afectació, pot tenir un caire social molt important. Si nosaltres deixem que no pots omplir la piscina privada de casa teva amb aigua de la xarxa, però la gent es comença a portar cubes, després no hi haurà cubes pels ajuntaments que es queden sense aigua. Hi ha més de 30 municipis a Catalunya que van amb cubes. Llavors és molt important poder donar un servei públic de l'aigua i que s'omplin els dipòsits pels veïns, perquè si no seria una guerra de preus. I qui té diners portaria cubes i qui té diners faria pous, i els ajuntaments que tenen moltes vegades dificultats, municipis petits, es veurien en una situació molt complexa. Per això és molt important restringir l'aigua als usos més importants, que és el domèstic, a part que la llei ho preveu. Aquest gràfic d'aquí, que és una mica el que estava explicant Txell, és com ha evolucionat l'aigua que ens bevem aquí a Barcelona. Al gener del 2021, la part blava, no importa el volum, la part blava fosca és aigua dels embassaments. Agafàvem un 80% de l'aigua dels embassaments. En canvi ara, només el 40%. Podeu veure que més o menys en els 3 anys no ha canviat el consum, es manté estable. És veritat que al 21 no hi havia quasi turisme, no es recupera fins al 22. Recordeu que a l'estiu del 21 tenim la variant Delta, al desembre del 21 tenim la Omicron, vull dir que estem força tancats. Llavors, som més població i som més activitats econòmiques i consumim el mateix. Això vol dir que d'alguna manera som més eficients. I a casa nostra ho som. Des de la sequera del 2008 fins ara hem reduït el consum en més de 30 litres per persona a casa nostra. Vull dir que està molt bé. Felicitats. Llavors direu, i d'on ve l'altra aigua si no l'agafem dels embassaments? Doncs una part ve de pous, que és molt important, i per això també volem potenciar la part del Besòs. Una altra part ve de desaladores, que és aquesta part blava que comença el 21 i puja fins aquí, que estan funcionant a ple rendiment, com deia ell, 80 hectòmetres, i la part de baix de tot és el que explicava la Txell de l'aigua regenerada. Què és l'aigua regenerada? Nosaltres, què hi ha darrere l'aixeta? Nosaltres ens ve l'aigua, una planta la potabilitza, és a dir, que la fa potable, la bevem
va pel clavegueram i se'n va fins a una depuradora. Aquí pot anar la depuradora del Besòs o la depuradora del Llobregat. Es fa un tractament per eliminar els sòlids, la matèria orgànica, el nitrogen, els fòsfors i s'envia a mar. Això fins ara era així. El que es fa és un tractament avançat, que se li diu terciari, molt més sofisticat, molt més car, i la tornem, com deia ella, aigües amunt al riu Llobregat i ens la tornem a beure. Això vol dir que el 50% de l'aigua que circula pel riu Llobregat a l'alçada de Sant Joan d'Espí és l'aigua que ja hem utilitzat nosaltres. Estem recirculant l'aigua. Som l'únic lloc a Europa que ho fem. En realitat hem rebut un premi, és a dir, perdoneu l'expressió, ens estem bevent els nostres pixats, els nostres propis, però és que abans ens estem bevent els de Manresa i els de Berga, vull dir, sempre s'ha dit que l'aigua de Barcelona ha passat per 7 ronyons. L'únic que és una reutilització que se li diu indirecta, en canvi aquí és una prepotabilització indirecta, no? Aquest és el repte, no? A Singapur, als Estats Units, ja estan fent normatives per tancar el cicle. Tens el mateix volum d'aigua que entra i que va circulant. Aquí està el tema sanitari, que ha jugat un paper molt important per la seva qualitat. Llavors, com es trasllada tot això a la ciutat, que cada vegada hem de fer més restriccions? S'ha parlat molt, i potser heu vist a les notícies, aquest concepte dels 200, ara que estem en emergència, 200 litres per habitant al dia. Aquí, segurament com a govern i com a que hem fallat comunicativament, perquè el ciutadà diu, doncs jo consumeixo 70 litres, cuino poc, però 70 litres, jo tanco l'aixeta quan em dutxo, 70-80 litres al dia, 200, em queda molt. És que aquests 200 no són a casa nostra, aquests 200 són a les capçaleres, són en els dipòsits dels municipis. Per què? Perquè a la ciutat hi ha domèstics i després hi ha activitats econòmiques. Aquest casal consumeix aigua, l'escola consumeix aigua, el restaurant, el gimnàs, l'hospital, el Parlament, les oficines, tot això consumeix aigua. Per això es diu 100 litres que consumim com directament a casa nostra i 100 de manera indirecta amb les activitats que succeeixen a la ciutat. Aquí a Barcelona estem de mitjana a 170 litres per habitant. És a dir, que molt bé, és a dir, som molt resilients, molt resistents a aquesta sequera. Hi ha municipis que estan a 350-400 litres. També és perquè potser tenen pèrdues a la xarxa del 30-40%. Imagineu-vos, jo sempre a les primeres entrevistes ho deia, tindríeu la calefacció engegada al preu que va amb les finestres obertes? Doncs això és una xarxa que perd aigua. Hi ha municipis que compren 100 i en perden 40. Això és molta aigua que està sortint dels embassaments. Per això la nostra insistència, i per això haureu escoltat que hem començat a ficar sancions, perquè volem que els ajuntaments es posin les piles. En el cas de Barcelona, l'eficiència és molt alta. Dit això, s'ha parlat d'això, s'ha parlat d'algunes restriccions. Per què no hi ha aigua pels jardins, tot i que és important els refugis climàtics i hem canviat el pla de sequera? Perquè és que si seguim aquesta curva i no plou res, a final d'any es buidaran els embassaments. Llavors ara els embassaments hi ha 100 hectòmetres, i hem dit que consumíem 350. 100 dels embassaments, 80 de dessalada, uns 50 de regenerada, 230, uns quants de pous, estem al límit. Per això és tan important estalviar, per això estem animant els municipis perquè facin pous. Sé que la sequera, segurament no l'hem notat a casa nostra, més enllà d'un jardí públic que es veu groc, però no s'ha notat. És a dir, llavors, un dels reptes era enviar un missatge, quan em fan les entrevistes, de dir com et dic que portem 40 mesos en sequera, que estem fent tot el possible perquè no et falti aigua, però et demano que estalvis perquè la situació és molt crítica. És un missatge complex de fer, però que hem volgut enviar. Avui, fer obres d'emergència per part de l'ACA per intentar ficar més recursos en el sistema i que no falti mai l'aigua, que els ajuntaments estalvin el màxim d'aigua possible i sobretot a través de les xarxes fent obres repartim 130 milions d'euros perquè l'aigua que captes del medi arribi a destí i no es perdi pel camí. Intentar, un exemple només, si 7 milions de persones estalvien 10 litres al dia, en un any estalvien la mateixa dessaladora que hem de construir al Foix. Llavors, com deia ell, el pla especial de sequera ha anat molt bé, però també quan s'ha d'aplicar tots els sectors s'han vist afectats. Jo vull omplir la piscina, jo vull el camp de futbol, els hotels no sé què, l'agricultura, etc.
I això ha creat moltes sancions. I alguns grups polítics de l'oposició, perquè estar a l'oposició és molt senzill, han aprofitat aquesta situació per atacar el govern i el grup d'Esquerra en el Parlament, que va ser 33 diputats. Llavors, defensar això també és extremadament difícil. Llavors, podem dir que estem tranquils fins a l'estiu, fins al setembre aproximadament, que anirem fent obres, que tots hem d'arrimar-hi l'ombro perquè els petits canvis que fem nosaltres en el nostre dia a dia de pedagogia, jo crec molt amb els nens petits, que s'impregnen molt de l'educació ambiental, ens poden ajudar a estalviar, a reduir el consum i a que l'aigua s'estiri. L'estirem a què? Per dos motius. Per fer obres i després perquè plogui. Tot i que no mirem del cel perquè hi ha molta aigua que ve del mar i regenerada, però sí que d'alguna manera l'aigua també ajuda. Jo crec que, Eugeni, amb això he fet el repàs una mica de tot. Hem arribat a la ciutat i jo crec que seria una mica aquesta la reflexió. Gràcies. Gràcies, Samuel, i gràcies, Eugeni. No sé si voleu, teniu alguna pregunta, dubte, inquietud? De vosaltres. A veure, el Jordi, no sé el teu nom, però... Miquel. D'acord, doncs primer Jordi, després Miquel, el que més? I l'altre Jordi. Vinga. Primer és que a l'alçada de Sallent una intervenció molt important de l'aigua Pots parlar una mica més alt? Sí. A l'alçada de Sallent hi ha una contaminació important de l'aigua per culpa de les botàcies, les mines de botàcia que hi ha a la zona. Aquestes activitats, al principi més contaminants de l'aigua, tenim un pla per mitigar-les a mig termini si comença a ser important, que és l'aigua. Hola. El problema de la contaminació del Llobregat a l'alçada de Sallent, que afecta en tota la part baixa del Llobregat, i tenim un pla. I després, per curiositat, el canal Segarra-Garrigues, que està connectat a l'Ebre, per què no hi penseu que pugui ser una opció per trasbassar aigua, al Parmenyer, com a una solució menys visible, per dir-ho d'alguna manera, que no portar directament aigua per la canonada que ja existeix des de Tarragona. És veritat, la conca del Llobregat, a l'àmbit on s'ajunta Cardona, és a dir, el Cardener, i el Llobregat, que és la zona de Manresa, és una conca salina, molt salina, sobretot al Cardener. Hi ha les mines de sal, de potassa, a les mines de Súria, a les mines de Cardona, i això ha fet que d'una manera natural hi hagi una conductivitat, moltes sals en el riu. A sobre l'activitat minera ha fet que moltes vegades hi hagin episodis. Des d'allà, clar, el problema és que qualsevol activitat econòmica té un impacte en el medi, no? I les polítiques ambientals fa 30 anys, o ara eren molt diferents, la carrera de medi ambient, doncs potser té 30 anys, no? Nosaltres vam ser pioners a Catalunya amb un departament de medi ambient, llavors. Allà hi ha un col·lector... No, però vam ser pioners a sobre del Ministeri i tot. Fem coses bé. Allà hi ha un col·lector que agafa les aigües residuals de l'activitat minera que l'envia fins a mar, és a dir, de 100 quilòmetres. Va des de Sallent i des de Súria s'ajunta a Castellgalí i baixa fins a mar. S'està reposant perquè a vegades té trencaments i això contamina diferents àmbits. A més, en el projecte de restauració ambiental de les mines d'Iberpotash han de recollir, hi ha urgències naturals. A vegades et trobes a la paret sal que va sortint, doncs el projecte de restauració ho ha d'agafar. En un principi la conductivitat està baixant, estem millorant, hi ha els plans de restauració de la mineria i això a llarg termini millorarà molt la conductivitat, és a dir, la qualitat del riu des del punt de vista de sals. Ara també és veritat que és força lent, perquè a vegades es barregen ja les pròpies aigües. Cardona, per exemple, que hi ha alguns esfondraments, clar, tens tot el diapir, a sota tens tota la zona geològica, això ho podria explicar tot ella molt bé, es dissol l'aigua, surt i arrossega totes les sals, no? És a dir, per una banda hi ha una part natural, per una altra banda hi ha l'activitat minera. Tot això s'ha de corregir i tenim un pla de restauració i de millora. I la segona pregunta era, sí,
Sí, el Segarra-Garriga s'agafa aigua d'Oliana o Rialp, i per exemple l'any passat van tenir restriccions d'aigua per primera vegada en la història. És a dir, que el Segre tampoc és un riu que et garanteixi transvasament cap aquí. Per això sempre s'havia parlat des de l'Ebre, des de baix, perquè ja hi ha una canonada des de Tortosa fins a Tarragona, fins a Cunit, i connectant. El tema és que tota actuació té els seus impactes. Com a ambientòleg hem de mirar, com a medi ambient hem de mirar més enllà dels diners, de la part tècnica, hem de mirar aspectes socials, aspectes ambientals, aspectes d'equilibri territorial. Jo faré una pregunta que ens m'atreviré a fer, que és: s'ha de concentrar tota l'activitat econòmica al voltant de Barcelona? Podem distribuir-la pel territori? Si hi ha recursos allà, pot anar cap allà? És a dir, té sentit aquest trasllat de recursos naturals cap a una zona? Hem de buscar un equilibri com a catalans a tot el país, per exemple, també amb el tema de la transició energètica, és a dir, si Barcelona consumeix molt, doncs hem de tenir les nostres plaques, però tothom ha de col·laborar. Per això el Segre no és una opció i no és tampoc a dia d'avui la part de l'Ebre. Però ens centrarem en el Besòs, quilòmetre zero, aigua de qualitat, perquè no falti aigua aquí. No vols afegir alguna cosa de polítiques ambientals? Jo sobre la qüestió del transvasament crec que hem de... És a dir, entenc que pot ser una solució que s'entengui directa, és a dir, tens un problema, hi ha un lloc que n'hi ha i portes l'aigua. Però això entra en xoc, primer, en dues qüestions. La segona la lligo amb l'actualitat política que hem viscut avui, però la primera en el que exposava la Txell. És a dir, si tu el que estàs plantejant és que has d'intentar canviar el model perquè entens que estàs en un context diferent, perquè el canvi climàtic t'hi porta, no pots plantejar-te que totes les actuacions que tu facis siguin sobre l'augment de l'oferta. Fixa't que tota la dessalació, tota la regeneració, tota la reutilització és generar més quantitat d'aigua, que això està molt bé, és a dir, a vegades tenim la CUP al Parlament dient que no s'han de fer infraestructures sobre l'augment de l'oferta, i per mi és un discurs equivocat. L'altre discurs equivocat és aquell PSC o aquell Junts que només et fan discursos sobre l'oferta. I jo crec que nosaltres representem, no llançaré floretes als comuns, però potser també amb ells, un espai polític on creiem que s'han de poder fer les dues coses alhora. I fer un transvasament no llança cap missatge de gestió de la demanda. En canvi, treballar en plantes de regeneració, de potabilització, que en temps de fer obres et trigues més o menys igual. És a dir, quan el Col·legi d'Enginyers ens estan dient que pot fer el transvasament en no sé quin temps i plantar-nos al final del 2025 tenint el transvasament, doncs és quan segurament tindrem les plantes potabilitzadores en funcionament, amb uns costos d'inversió similars i amb un volum de generació d'aigua molt més gran que les plantes potabilitzadores aquí, per consum d'aigua que necessitem aquí. I per tant, estàs generant aigua per qui consumeix necessita l'aigua al lloc on l'estàs fent, sense també generar un impacte en tot el territori, venint i llançant també un missatge sobre la demanda. Perquè a més, i aquí entra la segona part del transvasament de l'Ebre, però que podria ser aplicable a qualsevol altre, passa que l'Ebre té una dimensió més important perquè és dins del teu propi territori i genera una confrontació política i territorial i social allí on es fa, que t'acabin dient no, és que jo et proposo el transvasament de l'Ebre perquè hi ha una concessió d'aigua al Camp de Tarragona que no es consumeix tota, i això és cert. Ara diré unes xifres i igual m'equivoco. Si no m'equivoco, són uns 90 hectòmetres cúbics de concessió d'aigua de l'Ebre a Tarragona, a través del CAT, que és el Consorci d'Aigües de Tarragona, i només s'estan consumint una setantena. Per tant, aquí n'hi ha uns 20 hectòmetres cúbics i si tu poses la canonada els portes cap allà. Però qui diu això són els mateixos que estan defensant a capa i espasa el Hard Rock. Que consumeix molta més aigua. Per tant, si aquest excedent, quan et diuen no fem el transvasament de l'Ebre, però no li traurem més aigua al riu, utilitzem l'excedent, i tu utilitzes l'excedent. I llavors després planteges per Tarragona, que és on hi arriba l'aigua i hi ha el mínim transvasament, un creixement urbanístic i territorial i econòmic desarrollista amb un consum de territori, de recursos i també d'aigua, sense límit. Quan faràs aquest creixement pel Camp de Tarragona, d'on trauràs l'aigua? De l'Ebre. I com que ja tindràs la canonada, què faràs? Doncs augmentes la capacitat d'aigua transvasada. Però és que al mateix temps aquests són els que t'estan dient que hem d'anar a l'Ebre a salvar el delta de l'Ebre perquè se'ns està enfonsant i l'estem perdent. Però tu li estàs plantejant els mateixos que treguis més aigua del riu. Que el problema del delta no és només la quantitat d'aigua, que també, sinó sobretot els sediments. Però
però bueno, si baixa menys aigua també hi baixaran menys sediments. Ho dic perquè al final les solucions no són tan pràctiques, no és només una qüestió de temps d'execució de l'obra, dels diners que hi poses i de la quantitat d'aigua que hi envies. I canviar una llei estatal. Bueno, i aquesta és l'altra, això és l'autorització de l'Estat, sinó que hi ha un missatge a la societat que tu llances, hi ha un impacte al territori, que hi ha un model de fons que tu estàs o reforçant o canviant. Hi ha unes conseqüències a l'origen de l'intrus l'aigua, hi ha unes conseqüències d'allí on hi ha un excedent en la dotació d'aigua. En canvi, el govern de la Generalitat opta per un altre model, per fer una dessaladora a Cunit-Cubelles, que és la dessaladora del Foix, amb dues sortides que et permet enviar 20 hectòmetres d'aigua dessalada o pel Camp de Tarragona o per l'àrea metropolitana en funció de les necessitats i permet, sense interconnectar xarxes, et permet, sense portar aigua d'una conca a l'altra, et permet allò que tu produeixes distribuir en funció de les necessitats, fas apostes per al sistema d'aigua regenerada aquí a l'àmbit metropolità per potabilitzar l'aigua del Besòs, que són actuacions amb un cost similar, però que et permeten la gestió de l'aigua en funció de les teves necessitats al lloc que és el demandant. Per tant, hi ha una qüestió per mi que va molt més enllà, però clar, explicar el transvasament és molt més curt que fer l'explicació que nosaltres hem fet, i a vegades, aproximadament per això, també ens costa fer arribar el missatge. Miquel? Sí. Mira, jo volia fer alguna cosa que, aprofitant que estem en família i això té alguns avantatges i no sé si un quòrum més gran m'ho faria, jo voldria expressar, i estic segur que és l'opinió de molts i molts milers de catalans, i enviar un missatge, si m'ho permeten, al resta de ponents, especialment el Samuel, que penso que tots els servidors públics que esteu exposats d'una forma a vegades, en fi, tan temerària a l'opinió pública, voldria expressar, repeteixo, no trobo paraules per expressar el deute de gratitud que aquest país té amb vosaltres. Gràcies, moltes gràcies. Si em permets, donar gràcies i de tot cor, perquè necessitem el copet a l'esquena que ens animi. Tinc la sort de tenir una jefa meravellosa i un equip meravellós, però sí que és veritat que l'encarnissament i sobretot des del punt de vista del Parlament, 133 diputats, bueno, ell ho deu saber millor, és horrible el que arribes a escoltar gratuïtament i a vegades en contra de la seva opinió, i això a mi em dol, no? Perquè penso, com podeu dir aquestes coses? Gratuïtament, perquè al final ens estem jugant l'aigua de tots. Potser si fos un tema més banal encara, però l'aigua de tots. Llavors aquestes paraules són molt importants perquè ens ajuden. Jo defenso l'equip de l'ACA. Ser servidor públic és difícil, mai m'hagués imaginat que estarien als mitjans d'aquesta manera. Espero estar a l'alçada i que sobretot pugui explicar-me de la millor manera possible per fer la pedagogia, per això a mi avui estar aquí em fa molta il·lusió, per apropar-me a la ciutadania i per aquest vot de confiança que Esquerra ha tingut amb mi, doncs mostrar el compromís amb el govern i amb els militants i amb els ciutadans de Catalunya. Així que moltes gràcies per la paraula i faré arribar també als companys de feina, que sempre ho agrairem moltíssim. Jo com que agraeixo les paraules perquè sempre, Jordi, que ets regidor, normalment estem acostumats a rebre altres coses, per tant, merci. Però jo entenc que la meva part com a diputat ja forma part del teatre que ens toca fer. L'altre dia portava la meva filla de 4 anys que no es trobava del tot bé i vaig dir no sé què fent ella a la porta del Parlament, i quan va entrar a l'hemicicle va dir, hosti papa, això és un teatre, teniu un teatre aquí a la feina. I li vaig dir, no Joana, és el Parlament, però crec que ho va clavar, no? Tot el que ens toca fer allà és teatre i joc d'esgrima, i hi ha dies però que és un joc, hi ha dies que és un esport i hi ha dies que fa mal. O d'avui, per exemple, amb els pressupostos fa mal. Hi ha dies que quan se'ns els diputats sortir i dir segons què, penso, hosti, uns collons o uns ovaris que teniu, ja us val, no? Però entenc que entra dins del parc. Jo voldria agafar les paraules i llançar-les cap al Samuel d'agraïment, perquè ell entra i li arriben els aiguats, i els afronta, i al cap de 2 anys li tornen a venir uns altres, i allà està, i li arriba la sequera pel mig del camí, amb un pla especial de sequera, que és veritat que és molt debatut i sort que el tenim, però que no s'havia aplicat mai, per tant ningú sabia tampoc com això s'aniria fent, s'ho va trobant. Des de fa més d'1 any s'està reunint amb tots els grups parlamentaris, que això és tenir moral, més moral que l'alcoiano. Cada mes
donant explicacions per tot, perquè després senti que diu que el govern no és transparent i no explica res, però cada mes ella està allà com un Pepe i respon totes les qüestions que jo no me'n dec ni enterar que els grups et fan arribar i estan allà i gestionant això. Que vam fer cerveses i ens vam deixar anar una mica, vam confessar que teníem insomnis, no? Doncs els insomnis sobretot els té ell perquè la situació és molt complicada, tan complicada que possiblement jo al seu lloc no sé si hagués aguantat, i per tant crec que l'agraïment és cap allà i que ens salven veus expertes, i això no li vull treure mèrit al conseller, si em sentigués o veigués això ara, el conseller no li vull treure mèrits, però que moltes vegades tenir una veu dins del govern en un perfil molt més tècnic, que el que transmet és missatge polític, però que es vesteix d'un missatge tècnic que dona credibilitat, no sempre el tenim i que crec que tu ens has donat aquest punt, a més de que t'expliques i gestiones molt bé, ha donat un punt de credibilitat també a la feina del govern, el president i el conseller la fan, però que jo crec que gràcies també, i t'ho he dit en privat, ja que he llançat el guant, l'entomo per llançar-te les floretes també. Gràcies. Bueno, intento ser molt concís perquè jo tinc almenys 4 preguntes. Ostres, espera, La primera. Estem en emergència 1, què passa si seguís sense ploure? Com estarem al desembre? Què vol dir emergència 2 i què vol dir emergència 3 perquè ens preparem pel que podria passar? Un número 1 aquesta. Un número 2. Hi havia, si no estic equivocat, uns 1.000 milions d'euros previstos amb aquests pressupostos en inversions per fer front a la sequera. Què passa sense els pressupostos? Es podrà fer de totes maneres? Hi ha alguna manera per avançar coses? Perquè si no, mal pesa el taler. 3. Una demanda que m'han fet a Sant Andreu. Suposo que et deu sonar, camp de futbol del Camp de Santander. Allà, que està definit com a equipament, s'ha triat fer una d'aquestes potabilitzadores del Besòs. Va votar a favor. Sí, ho sé. Però la pregunta és, podria ser compatible el camp de futbol que vam defensar ferrissadament a Sant Andreu amb la potabilitzadora, que segur que és supernecessària i per això vam votar a favor? I la quarta, una pregunta tècnica. A Barcelona, a part del freàtic, tenim infraestructures importants de dipòsits d'aigües pluvials. Que sé perfectament que les aigües pluvials són molt difícils d'aprofitar, arrosseguen aigües fecals, etc. Però amb aquestes tecnologies noves que n'hi ha de tractaments biològics, hi ha possibilitat d'estudiar fer microdepuradores o depuradores petites per aprofitar ni que sigui per rec, per exemple, o per netejar carrers. Aquestes aigües que de tant en tant a Barcelona ens cauen torrencialment i que enviem cap avall. Sí, a veure, de la més fàcil. El pressupost de l'ACA, com que som una agència, tot i que estiguem dintre del límit de la Generalitat, anem fent, perquè al final tenim les inversions, si es prorroga, en realitat quasi, no sóc expert, però quasi diria que em va millor, perquè si es prorroga els imports són més alts. No, des del punt de vista que som una entitat separada, perquè aquest any entrava les normes de dèficit, havíem de reduir, etc. El de l'any passat era més expansiu també. Des de part de l'ACA, el capítol 6 d'obres d'inversió. Així que de cara a l'ACA continuarà igual, farem totes les inversions, les farem per emergència, tenim uns romanents que a la PE li han dit que són 540 milions d'euros, dels quals 400 estan compromesos, farem les obres igualment. És a dir, que els pressupostos per aquesta part a mi no em perillen. És a dir, sí que hi havia una cosa molt interessant dels pressupostos que em sap molt greu que caigui, que és la llei d'acompanyament dels pressupostos. Havíem proposat des de l'ACA canviar el cànon de l'aigua. Nosaltres, si mireu la factura, consumeixis el que consumeixis, com a mínim pagues 6 metres cúbics. Jo, per exemple, en consumeixo 2, però en pago 6. 6 metres cúbics són 3 euros, 2 metres cúbics és 1 euro. Ara ho passem amb la quota fixa i jo en comptes de pagar 3 euros passaria a pagar 2 euros. És a dir, que tenim un estalvi de 1 euro. Sé que no és molt, però per el que paguem de cànon vol dir una reducció del 30%. Per la gran majoria de persones que viuen soles o parelles que no consumeixen gaire, haguessin tingut un estalvi d'entre el 10 i el 30% del cànon de l'aigua. I el pujàvem al quart i tercer tram, que qui tingués piscina i jardí pagaria molt més. Això vol dir que fèiem unes polítiques d'estalvi d'aigua, de sequera, per primera vegada en 23 anys canviant el cànon a una estructura fixa penalitzant els habitatges buits molt interessant. I em sap greu que no hi hagi llei d'acompanyament dels pressupostos perquè havia confiat molt en això. Llavors es faran igualment. La potabilitzadora és tan petit l'espai que potser hem de fer una potabilitzadora de 2 plantes, potser.
És a dir, la parcel·la és petita, hi havia uns vials al costat, ho hem de recuperar i estem fent mans i mànigues perquè ens caipiga allà la potabilitzadora. Llavors, ens van demanar des de l'Ajuntament que féssim el camp de rugbi, crec que és, pensava que era rugbi, a sobre. És que clar, una planta de les més importants de Catalunya, després de la Sant Joan d'Espí, amb 2 pisos, era viable, tècnicament inviable. Ja mirarem què es pot fer en el futur que quedi ben encaixada, però serà bastant inviable. No tenim més espai i necessitem l'aigua, sigui com sigui. I és una obra, com deia, de futur, de per sempre. I també podríem dir que seria la de Trinitat, que és molt antiga i petita, i que Barcelona tingui un espai per la seva potabilitzadora també és una mica just. El freàtic, les aigües pluvials, perquè ho sapigueu, a la ciutat de Barcelona hi ha totes les ciutats, hi ha el clavegram dels veïns, les aigües residuals, i després tens els carrers que tenen els invernals i això va al mateix, és a dir, se li diuen xarxes unitàries perquè es barregen l'aigua de pluja i l'aigua fecal. Tota aquesta aigua, quan plou molt a Barcelona, que per exemple, no sé en aquest barri, però al paral·lel es queda inundat, que floten els contenidors, el que es fan és uns tancs gegants, per exemple al Parc Miró, al carrer Aragó, a Tarragona, i s'acumula l'aigua. Perquè si no, la depuradora no estaria preparada i llavors hi haurien abocaments al medi i a les platges. Per evitar això hi ha més de, ara no sé si són 16 o 32 dipòsits a tota Barcelona que agafen aquestes aigües. Llavors el que es fa és enviar-les poquet a poquet cap a la depuradora, és a dir, no es perden. S'envien a la depuradora i com després fem regenerada, la tornem a tenir. La part microbiològica de fecals és molt complicada de tractar, així que és millor tenir aquestes. Un dels millors sistemes seria tenir dipòsits a les cases, és a dir, dels terrats, tota l'aigua de pluja, en comptes de que baixés directe als carrers, tinguessin dipòsits, l'acumulessin i aquesta podria servir per regar ciutats, per exemple. Llavors sí que seria aigua diferent, perquè no seria fecal. La nova directiva d'aigües residuals en fa que fins i tot tractem aquesta aigua. Llavors, tot i que la proposta pot ser molt interessant, amb les noves normatives l'hem d'enviar a la depuradora i tractar. Però sí que agafar l'aigua dels terrats i enviar-la als escocells, al rec, tot això seria realment molt interessant, però abans que es barregi amb la fecal. Hi ha municipis que aixequen i fan xarxes separatives. La de pluja va per un costat i va directe al riu, i la de fecals va directament a la depuradora. Emergència 2. Els embassaments es podrien buidar si no plou res a finals d'any. Res, voldria dir 50 mesos en una situació molt crítica. Com que acabarem una fase 1 de la potabilitzadora del Besòs al juliol, agost, setembre, la fase 2 al gener, anirem ficant més aigua, portarem vaixells, estem buscant altres solucions, es va estalviant, el que anirem fent és baixant. Emergència 2 és 180 litres, emergència 3 és 160 litres. Això ens permet allargar els embassaments durant tot l'any. Aquests 5 hectòmetres que han entrat són 3 setmanes d'aigua. Unes petites pluges. Llavors és acabar obres i després que els municipis, més enllà dels que estem complint amb la normativa, siguin molt més eficients. Regeneració a Sant Feliu de Llobregat i a Gavà també. I en una situació molt extrema, sé que es parla d'aigua freàtica. Què és l'aigua freàtica? En realitat l'aigua freàtica com a tal no existeix. És l'aigua del subsol, que és aigua subterrània. El problema que hem fet aquest eufemisme d'aigua freàtica per dir que el Pla de Barcelona té aigua freàtica, que la qualitat és molt dolenta i que, per exemple, la línia groga del metro a la zona del Besòs ha d'anar traient-la i molts pàrquings perquè s'inunda. Sí? Doncs s'inunda. El Liceu mateix, amb les obres que van fer, el Liceu, amb les obres que van fer, estan bombant aigua constantment. Clar, doncs tota aquesta aigua s'està utilitzant pel rec de les zones verdes, però es podria potabilitzar, però necessitaries un tractament molt avançat. Llavors nosaltres, com a ACA, en emergència 3, si calgués, aquesta l'enviem a la potabilitzadora i la potabilitzem perquè realment tenim un aqüífer important, però que al final hi ha el metro, hi ha els pàrquings, hi ha molts hidrocarburs, no és la millor, però al final hi ha tractaments per potabilitzar. Farem
tot el que estigui en les nostres mans. Ara faré una broma, no sé si està gravada, no sé quant de temps estaré de director de l'ACA, però faré tot el possible perquè no hi hagi talls a Barcelona. Bé, jo m'afegeixo als agraïments que s'han fet perquè jo crec que la feina és important i suficientment complicada com per estar aquí i per tant felicitats a tota la gent de l'equip que ja està treballant perquè segur que no és gens fàcil en aquesta circumstància, segurament igual que en d'altres llocs on estem ocupant ara mateix el govern. Jo volia fer algunes reflexions, algunes peticions també perquè les analitzis, Samuel, perquè potser hem vist moltes coses. Jo també soc servidora pública i sí que he vist que amb el meu departament hem actuat per intentar no consumir tanta aigua, però ho hem fet tard, ho hem fet aquest any. Si portem 40 mesos amb sequera, no em serveix que posis ara unes brides a unes aixetes perquè consumeixin menys, disculpa. Fa molt de temps que això s'hauria d'haver fet perquè, com diuen les campanyes, l'aigua no cau del cel o cada gota compta. Moltes gotes durant molts mesos s'han anat perdent i no s'ha fet fins ara que hem entrat en emergència. Per tant, jo crec que algunes coses les hem fet tard, també ens ho hem de dir a nosaltres mateixes, que algunes coses les hem fet tard. A mi m'agradaria saber, si tu ho saps perquè jo no n'estic segur, quin és el finançament que tenen les ETAMs per construir-les. Perquè sí que és veritat que farem la modificació de la tordera per passar-la, per quadriplicar-la, i això té un cost, però la començarem a fer l'any vinent. Per tant, no sé si és que prové de fons de l'Estat i s'ha arribat a un conveni, si és que l'Estat té competències en fer-ho, si la Generalitat hi aporta o no hi aporta o el que sigui. També em preguntava si en algun moment s'ha plantejat com a mínim en les nostres conques internes si es fa o si es farà un drenatge dels embassaments. Com dèieu, l'aigua al final arrossega sediments i els embassaments són un impediment perquè aquests arribin al mar i no només arriben sediments a l'Ebre per el propi riu, pel delta, sinó que arriben també per les altres desembocadures dels rius i els embassaments les frenen i només cal veure quan plou o quan plovia. Al Besòs, que es veu, jo que tinc la sort d'estar-hi al costat, veus tota l'aigua del mar Marró i això vol dir que hi ha aportació de sediments brutals. Després m'agradaria, m'ha sobtat perquè he vist una cosa curiosa amb les conques internes, que és que hi ha com una petita pestanya just després d'haver creuat l'Ebre que agafa la Ràpita, Alcanar i les Cases, i per tant allò es considera com a conca interna, com se suposa que hauria d'estar dins la conca de l'Ebre, i és curiós, però com que no ho sé, si m'ho expliqueu jo encantat. I l'última cosa, és més una demanda que el Jordi ja la va sentir fa poc, la Laura com a portaveu, que és d'Horta, també ho va patir. A Barcelona tenim, igual que en d'altres ciutats, molts horts urbans. I de cop i volta els horts urbans ens hem vist abocats a no consumir res d'aigua. En el cas en el que estic jo ja no podem anar ni a pixar perquè va tot per la mateixa canalització i per tant ni pixar podem a l'hort, has de sortir a fora. I clar, no entenem com és que suposadament les servidores públiques que preparen tot aquest projecte d'intentar estalviar aigua, ser més curosos amb el seu ús, no hem tingut en compte que potser els horts poden necessitar una part de reg de subsistència, per poder-ho fer, perquè l'hort no desaparegui, perquè l'hort urbà no és només un hort de consum, és un hort, jo crec que és diferent, té moltes parts de comunitarisme, aporta relacions socials, aporta xarxa, coneixement, escoles, no sé, crec que va tot molt més una mica més enllà
i si no hi ha reg i nosaltres pròpies, com a persones, no hem planificat prou bé com regar els horts, doncs es poden abocar al tancament de tots els horts o alguns horts de la ciutat, i això també és important. Per tant, igual que nosaltres com a ciutadanes ho hem demanat a l'Ajuntament, que és qui us ha traslladat la petició directament a l'ACA perquè revaloreu aquesta decisió, jo te la faig aquí com a director de l'ACA, també que prengueu mesura o coneixement i que si tu veus una possibilitat també conèixer-la per jo poder traslladar-la, perquè ho vam tractar a l'última assemblea de l'Horta dissabte passat i la veritat és que és una situació preocupant perquè si no hi ha aigua nosaltres podem allargar-ho durant temps, però arribarà un moment que no hi haurà possibilitat de tenir horts urbans i per tant es perd tota aquesta part més comunitària del que és. Gràcies. Taco jo amb dues coses i el que no passo a tu perquè això és. La primera qüestió és respon pel meu territori d'origen, i així complemento una cosa que he apuntat ell abans per dir que exactament hi ha 3 conques hidrogràfiques en realitat a Catalunya. El que passa que la tercera és tan petita que per allò que fem els enginyers, que és un decimal tan menut que és irrellevant perquè l'estructura t'aguanta igual, i per tant ja la consideres com a no d'això, però la tercera és fins i tot una que segurament us ha passat desapercebuda, que és Blanca, que és una part del terme municipal d'Ulldecona, del terme municipal d'Alcanar i del terme municipal de la Sénia, que és la part del riu Sénia, perquè hi ha dos afluents, un naix a Montrafalgarí, que és la part catalana, i l'altre ja naix a la tinença de Benifassà, que és País Valencià. Per tant, és un riu que torna a passar per 2 comunitats autònomes en aquest cas, i per tant això és Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que és la part del sud. Després tenim la de l'Ebre, que hi ha l'Ebre, i també hi ha el riu Garona, que se'n va cap a França, i després tenim les conques internes. Perquè la zona que hi ha entre la Serra del Montsià i el mar, entre Alcanar, les cases d'Alcanar i la Ràpita, és conques internes. No és que siguin conques internes, és que és gestionat per l'ACA, perquè són rieres, són barrancs que naixen, transporten l'aigua i aboquen no surten de la comunitat autònoma. Per tant, és una part del territori que, malgrat estar territorialment dins del que consideraríem Ebre, l'aigua, al no sortir del territori català, en tot el seu recorregut ni en tota la seva conca, la gestiona la Generalitat. L'explicació que hi ha aquell petit pedaç verd allà baix és este. I jo només parlaria del tema de les dessaladores, per també explicar una mica més en el relat polític i llavors, si vols, hi entres tu. Sí, has parlat de les dessaladores, no? De les dessaladores de la Tordera, a l'inici. Sí, el conveni amb l'Estat, sí, això. Les dessaladores inicialment les havia de fer la Generalitat, estaven dins del pla de gestió de la Generalitat, i de fet, si no recordo malament, igual ara tinc mala memòria per moltes coses, però crec que més o menys venia a dir així, que l'acord amb el Partit Socialista als pressupostos del 2023 hi havia un punt que dia que els pressupostos tindrien una partida amb una dotació pressupostària d'uns 168 o 167 milions d'euros per la dessaladora de la Tordera, la dessaladora 2 de la Tordera, i que s'havien de licitar les obres durant l'estiu o el primer semestre de l'any 2023. I la Generalitat va arribar a aquest acord amb el PSC i, com ho feia aquell, cumple, no sé qui era del PSOE que va fer, Pedro Sánchez cumple, doncs el govern de la Generalitat compleix perquè va començar a redactar el projecte, va tenir un projecte executiu o constructiu a punt, va fer la declaració d'impacte ambiental i si la Generalitat hagués continuat sent la responsable de la inversió, si no hagués sigut el primer semestre, hagués sigut al finalitzar l'estiu, al setembre-octubre, hagués pogut ja amb la declaració d'impacte ambiental feta licitar les obres per començar a fer i per tant complir els pressupostos. Què passa pel camí? Que l'Estat, en un dels moments de negociació amb el Ministeri, fa, escolta'm, m'agafo aquesta infraestructura i me la faig d'interès general, no sé si es diu així o d'interès estratègic i per tant passa, publicat al BOE, a ser d'interès general i per tant el responsable d'aquella infraestructura és l'Estat. Mentrestant la Generalitat ha fet el projecte executiu, ha fet la declaració d'impacte ambiental, van passant els mesos, recordeu que hi ha eleccions espanyoles, però el govern continua en funcions. I malgrat l'acord que passava a ser una infraestructura de l'Estat era de l'abril o de la primavera, i la Generalitat fa la declaració d'impacte ambiental a l'estiu i tot, quan es tornen a parlar al setembre i arriba la proposta de conveni, resulta que l'Estat deia que se n'havia de fer càrrec dels recursos, que els recursos no els posava l'Estat, sinó que allò era un crèdito,
i que en el fons hauríem de pagar a la Generalitat, que això al cap i a la fi tampoc no és tan problema, simplement és saber-ho, no? I l'altre era que havíem de tornar a fer ells tot un procediment intern per aprovar la declaració d'impacte ambiental, com si la de la Generalitat no funcionés. I llavors era una obra que la Generalitat a l'abril ja estava fent tots els tràmits i que a la tardor hagués pogut començar a licitar les seves obres, a la tardor havien de començar ells les tramitacions per fer la declaració d'impacte ambiental i per tant acabàvem perdent, malgrat la urgència de la situació de sequera, més d'un any per la mala gestió i el desconcert de l'Estat. Ho dic perquè això segurament tampoc no hem fet mal en tot el context de canya que ens notem al Parlament, hem anat molt amb el freno de mà posat perquè no ens poguessin dir que l'únic que fem és anar fotent canya i que no som conscients que només en tenim 33, però la Generalitat ha hagut de gestionar això davant dels mateixos que t'estaven demanant que fessis ja. Com ho fem ja si els teus ens estan posant pals a les rodes? I finalment hi ha hagut un acord, però del febrer d'aquest any, on l'Estat es fa càrrec de la dessaladora del Prat de la Tordera, que són 20 hectòmetres cúbics i passa a 80, l'ampliació, i la dessaladora del Foix, que està entre Cunit i Cubelles, que seran 20 hectòmetres cúbics més, es farà càrrec de les dues, que acceptaran els projectes fets per la Generalitat, amb les declaracions de Castellà, i que les executarà Aquamed, que és l'empresa que ells fan. I es farà via crèdit, per tant la Generalitat tornarà amb unes condicions d'interessos bones, que fins i tot, fruit de tota la resta d'inversió que segurament l'ha de fer, pot ser, la conjuntura fa que potser tampoc no estic tan malament, però no és tant la qüestió de com s'acaba pagant això, sinó la qüestió és que els mateixos que t'estan demanant urgència per una banda són els que t'han fet perdre un any de tramitació per mals entesos, per desídia i per contradiccions que han tingut ells, no en unes infraestructures que són estratègiques. Penseu que la dessaladora de la Tordera passarà a ser la dessaladora més gran del país i que de la crisi de sequera de l'any 2008 no ens hi va treure la dessaladora del Prat que es va fer llavors, ens hi va treure que va ploure, no sé si perquè el conseller Baltasar va anar a veure la Moreneta o per què, això no ho hem explorat aquest govern, d'anar a veure la Moreneta o no ho hem fet públicament, però no ens hi va treure aquella dessaladora ens està salvant ara. Per tant, totes les infraestructures que fem ara no ens salvaran de la sequera d'ara, però prepararan pel país per quan vindran a les properes sequeres. Per tant, hosti, la urgència és important, sí, com més ràpid anem, millor, perquè si arribem a temps i això s'allarga massa, hi podrem entrar. Però el que no és normal és que t'estiguin matxacant políticament i mediàticament cada dia i ells siguin tan ineptes que feien perdre un any en la infraestructura de dessalació més important del país. Per tant, sí, s'acabarà fent, ara sembla ser que sí, l'acabarà executant l'Estat a través d'Acomed, serà amb un crèdit de retorn i les acabarem tenint. I en el cas de la dessaladora del Foix és important també saber que estava prevista que s'iniciés el 2029 i l'hem avançat 5 anys. Per tant, la Generalitat està fent la feina i està avançant i està posant-se les piles en moltes coses. Per tant, no és cert que ens hem limitat o s'han limitat, en aquest cas no som Generalitat, s'han limitat a mirar a veure si plou, no? Tant de bo plogui perquè acabarem, però el compromís d'aquest govern, a diferència dels anteriors, és que encara que plogui es faran les infraestructures per preparar el país per la propera. Gràcies, Eugeni. I ara dos comentaris. El primer, el més senzill, el dels drenatges dels embassaments. Hem fet ara les batimetries per conèixer com estan. No veiem que hi hagi una diferència molt gran, tot i els 50 anys que tenen els embassaments. Un dels que podríem treure fangs més per un tema de qualitat seria Sau, però és massa arriscat des d'un punt de vista de qualitat. Penseu una cosa, l'embassament de Sau, ara no sé si té 52 o 62 anys, però les depuradores d'aigües residuals es comencen a fer fa 15, 20 anys, algunes fa més. Així que us podeu imaginar tot el que s'ha acumulat en els fangs de Sau, que hi havia tota l'activitat ramadera, paletera a Osona i altres deixons. Així que el millor és no tocar aquells fangs, perquè com a mínim s'han anat netejant. Així que Sau, no tocar-los. Hem estat mirant Susqueda, que com està després no té molt de recorregut. Nosaltres tenim embassaments que estan molt amunt. Què passa? Per què Maquinense és tan important treure fangs? Perquè està molt avall, hi ha molts quilòmetres de conca. En canvi la Llosa té 20 anys, està dalt, llavors no ens ho plantegem ara mateix fer això. A més hi ha un tema, que és que quan treus els sediments hauries de tenir aigua en l'embassament per donar-li força i que baixessin cap a baix. I com els tenim buits tampoc sabríem què fer-ne i és massa complicat, així que tampoc veiem una gran avantatge. Respecte als horts urbans, hi ha una cosa molt important, que és, quan prens mesures com a legislador, les has de poder seguir.
Com seguim si els horts urbans... A veure, si acceptes els horts urbans amb aigua de xarxa, cap problema, però amb aigua de pluja o regenerada és molt difícil, primer perquè no n'hi ha tot arreu, freàtica no n'hi ha, i és el mateix que les piscines o els camps de futbol, se suposa que només es poden regar amb aigua freàtica, però estic segur que molts camps de futbol, per desgràcia, estan regant amb aigua de la xarxa. Com ho segueixes, això? Per això les mesures eren tancar tots els camps de futbol. El Barça, si el govern de la Generalitat no hagués canviat el pla especial de sequera, el Barça ara no estaria jugant, ni el Girona. Perquè és molt difícil fer seguiment, perquè llavors l'Ajuntament diu és que no tinc eines per fer seguiment de si es fa amb això o es fa amb l'altre. Per això els horts urbans també estan prohibits. També faig una pregunta. El 2014, quan es redacta aquest pla, quants horts urbans hi ha? Clar, què ha passat? Per exemple, una de les coses que ens hem trobat és en municipis industrials i la població. Clar, quan nosaltres fem el pla especial de sequera tenim en compte la població del 2012. Clar, llavors alguns municipis aixequen la mà i diuen ei, que ja no són 20.000, són 25.000. M'ho canvies? Clar, perquè des que es redacta el pla fins que s'aplica han passat 12 anys. Llavors això ha canviat. Sí que hem flexibilitzat, però al final hem d'entendre que estem a la pitjor sequera de la història, que no hi ha aigua i que haurem de sacrificar algunes coses. I per desgràcia, si els horts urbans s'han de sacrificar, doncs haurem de sacrificar com els arbustos, com els jardins privats, com moltes coses. Entenc perfectament la teva visió més comunitària perquè, com ho deia a la porta, quan vaig tenir reunió amb la subdirectora de presons, parlava de l'horticultura com a professió dintre de les presons de cara a la reinserció laboral. Llavors la importància de fer aquestes coses, educació, pedagogia, però ara mateix és impossible. Igualment, encara que es volgués fer, i diguéssim, bueno, doncs als municipis, crec que el govern, cal un acord de govern, i no en tinc ni idea de si el govern en funcions pot fer acords de governs, perdoneu la ignorància. Però bueno, crec que hem d'entendre la situació crítica que estem, ho entenc i ho comparteixo amb tu moltíssim, però ara ens hem de centrar en tenir aigua a l'aixeta. Doncs jo, per l'hora que és, donaria per acabar l'acte. Gràcies, Raül, per l'última intervenció. No sé si algú tingués alguna cosa, però extremadament breu, perquè jo crec que ens estan a punt de fer fora ja. Sí? Sí? Tira. Sí, agafa... Perdona que no recordo el teu nom. Home, Moisès. Moisès. M'acaba un dubte sobre això que ha dit el Samuel, que finalment no es va tancar el camp del Barça. No sé si ho entes bé o no. Bueno, és a dir, el pla especial de sequera que s'havia aprovat el 2020 prohibia el reg de zones esportives de qualsevol tipus amb qualsevol aigua. Llavors, a través de les peticions que rebem de diferents grups, Federació de Municipis, Associació de Municipis, entitats, decidim modificar el pla especial de sequera per permetre que els camps esportius federats, perquè això engloba també més joventut, es puguin regar amb aigua regenerada o amb aigua freàtica que no afecti a l'abastament. És a dir, si al costat del camp de l'Espanyol hi ha un pou i aquesta aigua que utilitzem pel reg dels arbres no afecta l'abastament perquè no s'està utilitzant, doncs es pot regar. Si el municipi X, Manresa, té un pou que no utilitza ho pugui fer, o té aigua regenerada. Ho vam fer més per un tema social i sobretot de joventut, el mateix que les piscines. En realitat les piscines també ho vam haver de canviar perquè estava prohibit reomplir-les. Llavors vam fer una excepció i vam dir només les piscines de centres esportius inscrits en el registre de no sé què. Ara he passat per aquí i he vist una piscina, espero que estigui inscrita en el registre. Però vam demanar compensacions d'aigua al mateix temps, que és tot el que gastaràs per fer això ho has d'estalviar de les dutxes. O tancar les dutxes. O no omplir la piscina. Però vam orientar molt al jovent. Però és que tal com has dit semblava... Algun malpensat podria pensar que has de fer una excepció pel Barça. No. He ficat l'exemple del Barça perquè us imagineu que un equip de futbol de primera divisió, podria ser el Girona, no jugués per la sequera? Sí, jo sí. Bueno, a Tarragona està en la normalitat. Llavors, però sobretot es va fer per aquesta visió del jovent, no? Per això no vam anar. Hi havia una primera proposta professional, però vam considerar que era millor un federat. Per nens, nenes, no sé, m'he hagut de jugar a futbol al Levante, les Planes, és a dir que
que era molt important. La pandèmia ens ha fet apreciar altres coses, com l'espai, la socialització, l'esport, la salut, i per això ens vam centrar en l'esport com a activitat de salut. D'acord, gràcies. Molt bé, doncs molt agraïts perquè ens hagueu acompanyat, molt agraïts a l'Eugeni i al Samuel per aquesta xerrada i us encomanem a la propera xerrada que segur que organitzarà ben aviat el casal. Moltes gràcies i bona nit. San Cristone Conque, sabat de comer, dona un mos d'aigua que tenim set. Dona un mos d'aigua que tenim set. San Cristone Conque, abat de comer. Aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seca, la rella no hi entra, el doblat se mos mort, misericòrdia, Senyor. Sant Cristó de Conque,